Fa unes poques hores, un objecte volador no identificat s'ha posicionat sobre la muntanya de Montserrat. L'objecte esfèric, d'uns 2 quilòmetres de diàmetre, disposa d'uns anells externs en moviment constant. Fonts properes al lloc han pogut confirmar que algun tipus de radiació perjudicial està afectant a les persones i a la vegetació. Les forces de seguretat i emergències estan ajudant a l'evacuació de les petites poblacions properes i han establert un perímetre de 10 quilòmetres. A causa del perill que això suposa, les Nacions Unides han pres la decisió de realitzar un atac preventiu coordinat amb drons de combat. Ens confirmen que l'atac amb drons ha fallat. Ara mateix estem escoltant les sirenes d'emergència. Sembla que els anells a l'objecte estan girant amb més velocitat. Estem a la torre de Collserola i aquí el terra està tremolant. Tot està tremolant.